que t'ha arribat el paquet, que ho has llegit tot i has arribat al final. Ja deus saber que vaig estar perseguida. Per tant, no puc córrer el risc a mostrar-te el meu rostre i que m'identifiquin i et puguin agafar tu. Espero que els teus avis t'hagin parlat de mi i que t'hagin ensenyat fotos. Aquest vídeo et mostrarà com vaig estar vivint després de la guerra. Aquí és on vivia jo. Això que hi ha és un artilugi antic que ajudava a interferir les ones de la teletransportació del govern cap a mi. Tot i així, estava obligada a escriure cada dia i enviar-los un vídeo. Em posava aquí davant i començava a escriure. Això feia que no sospitessin de mi. Ells m'observaven, però amb l'ajuda de tots ens veien així, i no el que eren en realitat. Vam tenir molts problemes. Cada vegada havien de posar més artilugis per interferir. La seva imatge cada vegada s'assemblava més allà on érem realment, que no era pas fictícia. Cada vegada era més desesperant. Havíem de posar més coses i no sabíem què fer, fins que un dia s'ho van emportar tot. S'ho van emportar o si no ho van trencar. Era molt desesperant. Vaig perdre el control. No sabia què fer. L'única cosa que em quedava estava destrossada. Què podia fer? No ho sabia. Ja no em quedaven forces, no sabia què fer. Ho havíem perdut tot, estàvem perduts. Els dissenyadors ho havien perdut tot. Finalment, em vaig asseure i vaig escriure la meva renúncia, que em vinguessin a buscar. Ja no podia aguantar-ho tot això. Estava farta d'amagar-me. Ara estic aquí amb molts dissenyadors. Estem tots aquí tancats. Ens donen pastilles per menjar i ja està. Això no és just. Això no és just. I crec que tu pots mostrar a la resta de gent i ensenyar tot el que ens van fer i el mal que ens van fer. Gràcies.